Benvinguts una setmana més a Gol Sud, la secció d'esports de la web del periòdic d'Ontinyent. Avui parlarem de la polèmica sorgida la setmana passada amb la suspensió de les lligues locals, tant de la de futbol sala com la de futbol 7. Primer es va suspendre la de futbol sala, a principi de la setmana anterior, així ho anunciava l'organització, i a final de setmana feia el mateix l'organització de la lliga de futbol 7. El problema? Que els usuaris no s'han tret l'abonament esportiu. Així hi ha hagut un conflicte perquè l'ordenança municipal estipula, per exemple, per a la Lliga de Futbol 7, que de les persones que van a jugar el partit de la competició oficial, 11 han de tenir el carnet. Ara el que s'ha pretès implantar és que tot el món tingui el carnet per a poder jugar en la Lliga, és a dir, per a jugar en les lligues d'Ontinyent, a més del segur pertinent que cada lliga obliga a contractar, hi ha que tenir l'abonament anual del poliesportiu. Una cosa, en principi, normal, i que es comprèn perfectament perquè les competicions es desenvolupen en instal·lacions municipals. Ara bé, els usuaris també tenen la seva part de raó en aquest problema, perquè si en un principi no se'ls va obligar a tots a treure's el carnet, per què ara de repent sí se'ls obliga? També és cert, i val a dir-ho, que és molt, molt poca gent, ni tan sols aquest número mínim que feia falta per a poder jugar, la que s'ha tret l'abonament. Una mitja d'un 27% dels usuaris s'han tret el carnet a les lligues de futbol sala, futbol 7 i voleibol, que són les lligues que es juguen al nostre poliesportiu. S'haurem de fer mirar tots, les autoritats i també els usuaris, si volem seguir sense lligues més temps. De moment, les organitzacions ja han anunciat que la gent que no tingui l'abonament no podrà jugar. El comunicat l'ha enviat la Lliga de Futbol 7 aquesta mateixa setmana. És a dir, després del mig any, la gent que vagi a jugar al poliesportiu el corresponent partit de la jornada que siga de la Lliga de Futbol 7, si no té el carnet no podrà jugar. I evidentment, si aquest equip no té suficient gent en el carnet, tampoc podrà jugar i per tant perdrà els punts i el partit. Esperem que la situació es resolga quant abans, perquè si no les lligues poden veure's bloquejades i ja sabeu que el calendari apreta, l'estiu està ahí a la volta de la cantonada i venen les 24 hores i tot s'ha d'acabar abans. Per últim, no m'agradaria despedir aquest videoblog sense donar el meu més sincer suport a la gent que s'està manifestant als carrers de València. Jo he estudiat a l'escola pública i això repetís que és a títol personal i el que està passant en els nostres instituts i en els nostres col·legis i en les nostres universitats públiques, repetís, no es pot permetre i la gent tenim dret a protestar. Així que el meu suport a tota la gent que està allí i que sapigueu que els que no estem allí és perquè no podem i no perquè no volem.